La Universitat de València s'ha unit enguany, per primera volta, a les Jornades Europees de Patrimoni, que baix el lema L'art de compartir, busquen conscienciar sobre el rol del patrimoni cultural. Aquest esdeveniment, que neix dins del marc de l'Any Europeu del Patrimoni Cultural, s'ha celebrat a través d'unes jornades al Centre Cultural La Nau. L'objectiu d'aquest acte era donar a conèixer la riquesa de les col·leccions de la Universitat de València, com per exemple la col·lecció científico-mèdica o la col·lecció de l'Observatori Astronòmic. Es tracta d'una col·lecció que es fonamenta en allò que procedís del Museu Històrico-Mèdic, que va fundar José María López Piñero, el catedràtic d'Història de la Medicina, als anys 70, i per altra banda que ha incorporat material procedent de les facultats de Ciències de la Universitat de València. És una col·lecció que té al voltant 3.500 objectes, aproximadament, que té dos espais expositius. Un està a l'Institut d'Història de la Medicina i de la Ciència López Piñero, amb l'exposició Ciència i Societat, una exposició permanent, i l'altre espai expositiu permanent és la Facultad de Medicina, amb una exposició de Medicina y Societat. Sí, la colección museográfica del observatorio pues, es un poco el legado del profesor Tarazona, fundador del observatorio, hace 1909, digamos con el comienzo del observatorio, con la adquisición del Telescopio Group, que se instaló en ese mismo edificio, en el edificio de la Nau, destruido la cúpula y parte de la colección del observatorio con el incendio de 1932, pero ahora digamos que lo hemos recuperado, conservando las piezas. Conservamos el telescopio y la cúpula en el Torreón de Blasco Ibáñez y en las oficinas de Paterna, en las instalaciones de Paterna del observatorio, pues disponemos de 41 piezas que conforman la colección museográfica y que viene a ser el legado del profesor Tarazona, piezas adquiridas para docencia, material de investigación que se ha usado desde los tiempos de Tarazona hasta ahora. El vicerrector de Cultura i Esports, Antonio Ariño, junt al director de l'àrea de Patrimoni, Adrià Bessó, han inaugurat aquestes jornades. Al seu discurs, Ariño ha presentat les diverses col·leccions museogràfiques de la universitat i ha denunciat també la manca de recursos econòmics destinats a la conservació del patrimoni. Tot seguit, representants de les diverses col·leccions han presentat breument les mostres que dirigeixen. El Museu de la Universitat de València és un edifici de nova incorporació, ressorgís com a museu d'història natural després de que ja existia dit museu en l'antiguitat, quan se va formar en les col·leccions patrimonials a mitjans del segle XIX. Aquestes col·leccions van sofrir un incendi, es van perdre, però se'n van formar col·leccions novament en la universitat, per a la docència com per a la investigació, i novament s'ha donat la casuística de que aquestes col·leccions s'organitzaren i se posaren a l'abast de tot el públic. Principalment de museu de la universitat, per a públic de la universitat, però la demanda de públic exterior ens ha fet donar-nos compte que té moltíssima visibilitat aquest patrimoni. Un recorrido de 60 años como centro de cálculo, poco más de 60 años, y 53 años de informática en la Universidad de Valencia. Se pueden contemplar en una colección de más de 700 piezas, desde el primer ordenador que se compró en la Universidad de Valencia y se puso en marcha en el año 65, hasta la tecnologia de supercomputació del siglo XXI. Les Jornades Europees de Patrimoni, en les que s'emmarquen aquest acte, són un programa de sensibilització sobre el patrimoni cultural i el seu paper en el desenvolupament sostenible i el diàleg intercultural. L'àrea de Patrimoni, organitzadora de la jornada a la Universitat de València, espera que aquesta siga una cita anual i ampliar la participació ciutadana a l'edició del proper any. Universitat de València.